és? Allí per Què? On és? Doncs ahí estem, amb un té vermell. Amb un té vermell. Sí. Què tal? I els projectes que... Anem fent. Sí. Ara, capejant la crisi, així un poc com va. Sí. Però bé, les coses estan un poc més difícils ara, més aturat tot, però... L'altre dia vàrem aprovar una proposta en el Consell d'Administració de Ràdio Televisió de Mallorca que instàvem a continuar tota aquesta programació en la línia de memòria oblit d'una guerra per tal de que el passat d'aquesta terra se tingui en compte per les generacions futures, i vàrem aprovar això, i per mi estan disposats a fer un capítol sobre en Jaume I, i en la mateixa línia un poc d'anar cercant les nostres arrels, no? Moltes vegades ens queixem del tipus de tele que hi ha a les televisions nacionals i tot això, de que si anar Belén Esteban seria la tercera opció política dins l'estat espanyol i aquestes coses, és que jo crec que la gent no pot triar. Sí, però si mires les persones més odiades de l'estat espanyol, abans de Belén Esteban, no, primer estan empatant Belén Esteban i Queralt Rovira. És a dir, que haurien de fer més memòries i oblit d'una guerra, perquè la gent veia que republicana no me'l menjava ningú, no? Sí, això de memòria oblit va estar... És que clar, hi ha hagut la memòria històrica aquests darrers 15 anys ha viscut una eclosió, no? Jo crec que també ha estat un poc, no sé com ho veus tu, però que ha estat el fet de que el debat del model d'estat, en el moment que se debaten els estatuts d'autonomia, etc. Vull dir, que el que és la transició se torna a posar damunt la taula, torna a sortir una ferida mal tancada, perquè al cap i a la fi el que va fer la transició va ser silenciar tota aquella gent que havia lluitat per una democràcia i que havia mort per una democràcia. No? El que jo crec que també ha influenciat és un poc el canvi generacional, no? Que hi ha també gent ja que en teoria la gent que va viure això, per una banda ja havia desaparegut la gent i se podia criticar més obertament i dir qui havia fet què i qui havia estat un assassí i qui no, i per una altra banda això, molta gent que no havia contat segons quines coses tenia l'opció de contar-les abans de morir, no? La memòria històrica ha de seguir una fase que és fer justícia, perquè hi havia, evidentment, una gent que havia estat elegida, havia estat votada d'una manera democràtica i va haver un cop d'estat. Vull dir, a vegades hi ha gent que diu no, és que totes les guerres són iguals, hi ha dos bàndols... No. Aquí hi havia un bàndol que era de la democràcia i un altre que era del feixisme. Vull dir, era els que volien imposar les idees d'una manera totalitària, no? I jo crec que això s'ha de posar en valor. Això està clar. O sigui, jo no tinc tan clar, sé que l'associació de la memòria històrica, que nosaltres col·laboràvem amb ells i formàvem part d'ells i tal, quasi tothom està a favor de que es buscés la feixina i tal, però també havia un poc el tema de la reinterpretació, és a dir, que se pugui deixar però amb una explicació, igual que se deixen els checkpoints del mur de Berlín. De vegades és important deixar bocins, sí, però que siguin interpretables, no deixar-los per deixar-los i que estiguin allà com amagats, com passava a Santa Maria, que havia els monuments dels caiguts amagat allà entre les plantes perquè no se veiés i ni se llevava ni s'interpretava. Jo crec que darrere de tot això, en certa manera, hi ha la pressió de grans multinacionals. Dir que en aquest moment estan cotitzant en el Nasdaq i que se varen beneficiar de treballs forçats de molta gent. El Vall de los Caídos va ser construït per treballs forçats i les empreses que el feren són empreses que estan cotitzant, i bancs que varen sufragar el Dragon Ràpid i evidentment darrere d'aquesta por que té Espanya suposadament progressista a fer passes endavant en la justícia històrica, jo crec que està topant amb aquests poders fàctics, al cap i a la fi.
El problema és que jo crec que se barregen temes emocionals, en temes judicials, en temes religiosos, i no se separa bé una cosa d'una altra, no? I per tractar aquests temes emocionals està molt bé tot el que és contar històries, no? El que és el cine, no? Sí. O sigui, és més fàcil explicar aquestes contradiccions i aquesta falta de racionalitzar les coses a través d'una pel·lícula que no sé, que moltes vegades separa tot això. Durant les entrevistes que vaig fer per el tema de memòria i oblit, me trobava molta gent que era gent que hagués impulsat aquest país cap endavant, perquè eren els intel·lectuals, els empresaris, la gent que no era de família bona i que havia hagut de pensar com crear riquesa. Pues tota aquesta gent de sobte la trobes a hotels, la trobes creant bars, negocis pels estrangers i que els hi funciona molt bé. I de sobte, com que els hi funciona molt bé, se tornen conservadors. També és curiós un poc que als anys 30 els progressistes eren els hotelers i ara al segle XXI els més conservadors són els hotelers. Bé, jo quan ja m'he cregut que va tastar i he d'anar a fer un poc de feina política. Lluís, molt bé i continuant. Un altre dia. Ja saps que si algun dia vols deixar el tema de la política i tornar al cine, tens les portes obertes. Vinga.